mirava baix, estava trist i ensopit. Però aquest lleó tenia molts amics. I aquests amics, perquè els amics s'ajuden, oi que sí, nois i noies? Doncs aquests amics el volien ajudar. Un dia es va trobar amb una colla de tigres que es van acostar al lleó i al veure'l tan trist i ensopit li van preguntar: Què passa, lleó? I el lleó va contestar: Qui botava bola? I els tigres li van dir: Tenim una solució. I el lleó li va contestar: Quina? I així que els tigres i el lleó van començar a ensenyar les urpes. A veure com ensenyem tots les urpes. Oh, però el lleó continuava tenint... No ho podia superar. Els tigres se'n van anar tot ensenyant les urpes i una mica tristos perquè no havien pogut solucionar el problema. Al cap d'uns dies es va trobar una colla de cavalls que van venir galopant. I li van preguntar al lleó: Què passa, lleó? I el lleó va contestar: Qui botava bola? I els cavalls li van dir: Una solució. I el lleó va preguntar: Quina? Dos salts. Tres salts. Hem de fer 3 salts endavant. I així ho van fer. Van posar, van preparar els dits i van fer 1, 2 i 3. Però el lleó, mireu, continuava trist i ensopit. Els cavalls, molt tristos, van marxar galopant al seu lloc. Al cap d'una estona van passar uns altres amics, uns hipopòtams grossos, que tenien unes potes gegants. Els van acostar al lleó i li van preguntar: Lleó. Què passa, lleó? I el lleó va contestar: Qui botava bola? Què passa, lleó? tinc una solució. Hem de fer xipi-xipi-xap. I van començar a nedar i a fer xipi-xipi-xap. A veure com ho feia el lleó també. Però no ho podien solucionar de cap de les maneres. Així que els hipopòtams van marxar tristos i ensopits. Però per allà passaven uns galls. Quin-quiriquí! Quin-quiriquí! I en veure el lleó li van preguntar: Qui botava bola? Tenim una solució. Què passa, lleó? Tenim una solució. És una solució. Quina? Moure el cul i van començar a moure cul,